La Seu de Lleida té com a element més característic el campanar, aquesta torre de 60 metres d'alçada, que és el punt més alt de tota la ciutat i el referent sense cap dubte. A més, és l'únic que ha continuat sent per allò que van fer els lleidatans al segle XV, la Torre de les Campanes. La Catedral Nova, el seu campanar és aquest encara. Allí hi havia, fins a la Guerra Civil, en el pis d'aquest, un total de 14 campanes. Es va fer durant la guerra. Després de la guerra s'han recuperat 5. I del pis de dalt hi havia dues campanes horàries, la Silvestre, de l'any 1418, i la Mònica, de l'any 1486. Des de l'Associació d'Amics de la Seu Vella hem elaborat un projecte amb una qüestió popular per reubicar les campanes històriques del campanar, tant les litúrgiques com les horàries, en el seu emplaçament original, ja que als anys 70 es va modificar completament aquesta estructura. Per tant, el projecte que ara tenim endavant és restaurar la Mònica en un tall especialitzat d'Àustria, col·locar-les quan torni en el seu lloc original tal com estaven i totes les litúrgiques a les finestres perquè es puguin veure i es puguin tocar. Aquest seria el gran projecte de l'associació.